Sentir i viure en la pròpia pell els canvis de capacitats ens fa més capaços d'acceptar tota mena de diversitats. Sabem que la nostra essència és la mateixa i que les capacitats només són complements. A tots els éssers vius, i encara més en concret a les persones, per viure, se'ns regala un cos i un cervell fantàstic per cultivar-hi la nostra ànima. I tenim unes capacitats i una organització interna automatitzada, natural, d'una riquesa i una saviesa immesurable. Quan ens deixa de funcionar algun o alguns dels milers d'automatismes que hi tenim instal·lats, és quan els podem percebre amb consciència. Llavors, ens hem d'espavilar per adquirir-ne de nous recursos cerebrals i corporals per substituir-los. Això ho fem, ho practiquem, les ànimes tocades, quan ens arriba alguna lesió física o cerebral important. També ho fan les ànimes tocades de naixement, com la nostra convidada d'avui, que va sortir de la panxa de la seva mare amb menys ossos dels que tenim la majoria. Feia temps que la seguia per Instagram, gaudint de la seva força i alegria que almenys a mi em transmet. És un remolí, amb una actitud de vida que ajuda. I quan vaig començar amb la meva idea de fer aquest podcast, de seguida va ser a la meva llista. Li vaig proposar i em va dir que sí. Em dic Sònia Guirado, tinc 48 anys i soc de Badalona. Visc a l'Hospitalet de Llobregat i visc amb la meva parella, el meu fill i la meva assistent. Treballo, he treballat des de que tenia 16 anys, primer al món de l'esport, després vaig anar evolucionant dintre del món de l'esport fins a dirigir l'àrea d'una empresa esportiva, de gestió esportiva. Vaig decidir tenir un nen, llavors vaig haver de fer un gir professional. Treballo com a consultora a la fundació d'una empresa de gestió de talent. He triat aquest lloc per fer el podcast perquè és casa meva i és el meu lloc segur. Soc la petita de 8 germans, una família molt unida. Soc molt afortunada perquè gràcies a ells he aconseguit tenir una vida molt normalitzada. He anat a una escola ordinària, he fet les mateixes activitats que la resta dels meus companys, d'adolescents les mateixes bajanades que la resta dels meus amics, d'adulta he estudiat el que he volgut, he tingut més o menys sort amb les feines, però considero que he tingut molta sort, sempre relacionat al món de l'esport, sempre, la primera etapa, la més llarga, diguem, relacionada amb el món de l'esport, perquè durant molts anys he sigut nedadora d'èlit i he participat als Jocs de Barcelona i a l'Atlanta 96. A dia d'avui, soc mare, i que per cert és una de les millors etapes de la meva vida. I ara, soc una persona, una dona, amb el dia a dia de qualsevol altra, entenent-se qualsevol entre cometes, amb la meva feina, el meu fill, la meva parella, els meus hobbies, els meus amics. Sí, em considero una ànima tocada per la sort. Tocada per la sort d'haver tingut un entorn que m'ha animat a ser la persona que sóc avui dia. Per la sort d'haver sapigut no posar el focus a la meva discapacitat, sinó a la meva persona. I sí, penso que tots en realitat som ànimes tocades, per algun motiu o per algun altre. I en el nostre cas penso que està bé que ho mostrem, que ens obrim i expliquem per què considerem que som ànimes tocades. Doncs Sònia, avui parlarem d'adaptar-se i acceptar-se sempre. El món està pensat per viure-hi amb un cervell ràpid, amb un llenguatge
amb mans, amb carmes llargues, i quan no ho tenim, hem de buscar i trobem recursos per funcionar. Tu tens un cos diferent. Necessites recursos per funcionar a la vida. Com funciones? Vols dir que sóc molt diferent? No sé jo, Perquè baix no ho veiem gaire. No, Ui, Només veiem la cara. Seria divertit, veure per aquí baix, també. Bueno, t'he de dir que és veritat que, les persones que tenim cossos, com tu has dit, potser diferents, hem d'adquirir unes eines que a d'altres persones no els hi calen. També, persones que tenim cossos diferents, en ocasions hem d'acceptar que no tot es pot i que no passa res. Tens un cotxe. Per fi tinc un cotxe adaptat a mi. És un exemple de trobar alternatives. Correcte. Per què? Correcte. Per què vols un cotxe? Doncs vull un cotxe perquè, tot i que el que pugui semblar per la meva discapacitat, no? És veritat que no m'acabeu de veure, però a part dels braços, tinc una malformació a les cames i faig U13. Llavors, tot i, com deia, la meva discapacitat, soc una persona que soc molt independent. És curiós, no? No soc 100% autònoma, però sí soc independent. A l'haver de dependre precisament d'autobusos que no tenen rampes o que tenen rampes trencades, trens que no passen adaptats quan jo necessito, taxis que he de pagar 4 vegades més del que pagaria una altra persona per poder-los agafar, etc. Doncs és molt limitant, això. Això sí és limitant, no? Vaig decidir que, com ja la tecnologia havia avançat, era el moment de poder aconseguir aquesta llibertat i aquesta independència que per la meva manera de ser era tan imprescindible. Però et costa trobar alternatives més enllà del transport públic? O sigui, tu vas néixer amb un cos diferent. Llavors, per tu el teu cos és natural, és normal, te'l sents normal, diguem. No conec altra cosa. Per mi ara lo estrany, lo limitant de veritat seria que cada cop em posessin unes mans. No les sabria fer servir. Jo he après a funcionar con este cuerpo serrano, no? Anava a dir amb el que Déu m'ha donat, amb el que sigui, qui m'ho hagi donat. Llavors, clar, per mi és el més natural del món. També és el més natural del món buscar aquestes eines per poder fer anava a dir el mateix que els altres, perquè cadascú fem coses diferents, però tenir una vida una mica més normativa, si vols dir així, i aconseguir tot allò que em proposi. Però com deia abans, hi ha eines que podem utilitzar, com ara la tecnologia que ha avançat i puc tenir un cotxe, però hi ha d'altres que per molt que jo vulgui i per molta il·lusió que em faci, no podré fer. També ho he d'acceptar, això. Clar, sí. I t'agrada el teu cos? Ah, a mi sí. Ara no. No? M'agradava quan era esportista. Perquè t'has aprimat. M'agradava quan estava prima i forta. Ara, m'agrada perquè jo m'estimo. T'estimes? Sí, i tant. Sí, és que si no comencem a estimar-nos a un mateix, estimar els altres és una mica més difícil. Però no tothom sap. Mai. Jo abans no em podia estimar. Ara sí. Vull dir que és... Sí, però per això et dic que jo crec que en aquest cas, la resposta és més similar a la que et podria donar una persona sense discapacitat. I quan vas tenir un fill, et preocupava que et sortís amb un cos diferent o no? No, perquè jo ja vaig ser previsora i em vaig fer proves genètiques per descartar-ho. Jo vaig decidir, amb la meva parella, que volíem tenir un fill, i com jo en aquell moment no sabia l'origen de la meva discapacitat... No ho sabies? No ho sabia. Llavors vaig pensar que era, aquest tant per cent de mala sort que tenen algunes dones, per dir-ho així, i jo ho volia descartar. Com no sabia exactament si era aquesta mala sort o era genètic, tot i que no coneixia antecedents, però no sabia, vaig fer un estudi, ho van descartar, i fixa't tu com és la cosa, quan jo vaig fer aquest estudi li vaig dir a ma mare, mama, me he hecho una prueba genética porque queremos tener un hijo, tal, em diu, te la podías haber ahorrado. Perquè no és genètico ni nada. Clar, jo en aquell moment no sabia per què ho deia tan convençuda. I ara fa cosa de 2 anys vaig descobrir que ma mare havia après talidomida. I ella ho sabia que... Però no m'ho havia dit mai. De fet, ella sempre ho negava. Sempre. Va ser un altre germà, més gran que jo,
que quan va sortir tot el tema de les ajudes i tot això, no em diu, i ja ho estàs mirant tu? I dic, no, jo no, perquè la mamà sempre m'ha dit que ella no havia pres talidomida. I diu, ves a hacerte las pruebas genéticas en el centro que están haciendo, la Juan Carlos III, bueno, em va explicar ell com fer-ho, i en això estic en aquest procés. Sí, però vamos, que ell m'ho diu perquè tenia consciència de que amb els 3 últims fills n'havia pres. Doncs mira, la talidomida és un medicament que prenien les embarassades per evitar les nàusees de l'embaràs. Es va descobrir que aquest medicament provocava malformacions en els fetos. Què passa? Que la resta del món es va prohibir molt abans que a Espanya. I no només això, sinó que aquí, tot i que es va prohibir, els metges continuaven receptant i els farmacèutics venent. Llavors, clar, gran culpa, òbviament, qui la té, de que jo tingui aquesta discapacitat, doncs són les persones que no van actuar com ho havien de fer en aquell moment. A tu et passa que a vegades ens diuen que som exemples de, jo què sé, cadascú del que sigui, a les ànimes tocades? A tu et passa això? A mi em passen coses molt divertides, com simplement entrar a un ascensor i que et diguin «Ole tu, ¿cuánto vales? Que gran que ets!» I jo dic, gran? Precisament. És cert que hi ha persones que ens tenen com a herois i heroïnes. No és tant el que molesta el fet de, a mi, que som exemples o són exemples, sinó a mi el que em molesta és que ens vegin com a algo que no som. Jo no sóc una heroïna per ser diferent, no? Ara, que sigui exemple, bueno, si pensem que és un exemple, que és una mostra, doncs no em molesta tant, perquè és cert també que no hi ha gaires persones com jo. Llavors, si el meu exemple de persona amb discapacitat serveix perquè quan algú em conegui canviï la mirada cap a la discapacitat, cap a les persones amb cossos diferents i serveix perquè quan vegi a una altra persona amb una altra discapacitat ja la miri d'una altra manera, doncs ja m'agrada ser un exemple. Sí. Sí. Això m'ha costat molt madurar-ho. S'arriba a normalitzar, anar pel carrer que tothom et miri o et senyali o coses així? Sí. Jo recordo quan era petita que a mi em molestava molt més. Ara no. Però fixa't que curiós. Ara, amb el temps, m'adono que em molestava més per com reaccionava la gent propera a mi que no pas que em molestés a mi directament, no? Jo, per exemple, recordo un dia que anàvem caminant amb ma mare i un noi anava mirant i gairebé es xoca amb una farola, amb un fanal, no? Llavors ma mare va dir «Eso te pasa por mirar donde no debes». A ella li molestava molt, no? Llavors a mi això va fer, doncs, com dic ma mare, dic qualsevol altra, què mires? D'aquestes coses que no sortien de mi, sortien de les altres persones, feien que a mi, doncs, jo em quedés com meu aquesta molèstia, no? Però ara de gran ja no. Bueno, fa molts i molts anys que no, al contrari. Penso, és que és normal. És que quan jo veig a una persona pel carrer amb una cresta lila, és que la miro, és que mirem-lo diferent, i punt. I no vol dir ni que mirem amb mala intenció, ni que mirem com a ai, pobreta, ni que mirem com a el que sigui. És igual. A més, cadascú, en funció de les seves vivències, de la seva educació, de les seves el que sigui, reaccionen d'una manera o d'una altra cap als inputs, o sigui, dels inputs que reben, no? Llavors, igual que jo, el que et dic, veig a una persona amb una cresta lila i la miro, i potser veig una altra persona no sé què i la miro, doncs entenc que em mirin a mi, cap problema. I de veritat que penso, si després serveix perquè quan vegin a una altra persona la mirin d'una altra manera, doncs escolteu. De fet, jo agraeixo que de vegades em preguntin. Això anava a dir. Vinguin a preguntar-me directament. Sí. Jo agraeixo això. Ho agraeixes, oi? Sí. Per mi és molt important quan potser una mare amb un nen, no? I el nen comença, mira, mama, una senyora baixeta. Clar, m'enfado moltíssim, però perquè m'ha dit senyora, no perquè em digui baixeta, saps, no? Llavors, clar, si la mare diu, calla, nen, que està malaltona, això ja no m'agrada. Ara, quan és una mare que diu, sí,
és veritat, és baixeta i no té mans. Vols preguntar-li alguna cosa? Vols que anem a preguntar-li alguna cosa? Això em passa molt, Sí? Sí. Passa? A mi m'encanta que se m'acostin i em facin preguntes, sobretot als nens, saps? Perquè és que, per què la gent té por a lo diferent? Per desconeixement. Exacte. Únicament. No hi ha cap altre motiu, perquè aquella persona, sigui un nen, sigui un no em coneix de res. Per tant, la mirada que pugui tenir cap a mi, la intriga que pugui tenir cap a mi, els dubtes, etc, l'única manera que tindrà de treure-se'ls és preguntant. L'única manera que tenim de que les persones ens deixin de veure amb por és que aconseguíssim, com fem ara, amb aquest podcast, jo amb les meves xerrades, tu amb les teves, sensibilitzar, ser petits agents de canvi. És molt important que aconseguim, de la manera cadascú que pugui, ser petits agents de canvi i donar aquests coneixements perquè cada vegada, com dic, hi ha gent menys mirades de por. Però creus que en general la gent ho fa de fer preguntes? Jo m'hi trobo molt. Sí? Jo sí. Jo m'hi trobo molt que em pregunten i ja et dic, m'agraden, Potser també, jo ho reconec, potser també ho provoco una mica. Vull dir, perquè si jo vaig pel carrer més em passa, per exemple, als súpers, o a una botiga, sempre hi ha el típic nen que et va mirant, et va buscant, et va tal... Clar, si tu vas a lo teu i ni el mires, doncs potser no provoques aquestes preguntes. Però jo sí que, ei, hola, què tal, com et dius? Llavors dones peu a que et preguntin. I amb la gent gran? Per exemple, si vas a buscar feina, et fan preguntes les que s'han de fer per saber... Lo de la feina ja és una altra cosa, Lo de la feina ja és molt més complicat. Hi ha molta por, com dèiem, per desconeixement. I aquí sí que les he vist molt negres. Vaig estar 1 any i mig en recerca de feina. Jo no m'ho podia creure, Pensava que em seria facilíssim trobar feina, perquè vaig marxar, per la pandèmia, vaig haver de marxar d'una empresa, però vaig pensar, tot està xupau. De l'empresa que vinc, de la posició que tenia, liderava un equip a nivell internacional, una empresa molt reconeguda, dic, això em serà molt fàcil. 1 any i mig. Buscant. Buscant, en posicions, en ofertes, idèntiques a la que jo tenia abans. Canviava el nom del producte, de l'empresa, però la posició era idèntica. I clar, al principi vaig passar per diferents etapes en aquesta recerca de feina, però vaig arribar a estar molt frustrada, perquè clar, jo no entenia, jo deia, però anem a veure, el meu perfil encaixa, el currículum l'han escollit, m'han fet l'entrevista telefònica i sóc la candidata ideal, escolta. Arriba el moment de l'entrevista presencial i de cop és no. Que no t'ho diuen així, clar, ja te llamaremos, Però jo vaig aprendre molt perquè jo vaig anar veient aquestes mirades de por com evolucionaven durant l'entrevista, I a més passa una cosa que jo sempre dic, perquè jo explico que jo em crec que tinc mans, I jo vaig així gesticulant tota l'estona, I els entrevistadors era curiós perquè eren capaços de seguir una entrevista professional però no paraven de seguir el meu braç així mirant-me, I jo ja veia que no, que era per acabar l'entrevista ràpid i adeu, Llavors tenia 2 opcions, o continuar frustrada o entendre això, que aquestes persones el que s'hi faltava era coneixements i que potser jo estava vivint allò per, humilment, ajudar a canviar una miqueta la mirada de la persona que tingués davant respecte a les entrevistes de selecció, I vaig optar per aquest camí, vaig pensar, probablement a mi no m'ajudarà, el que jo, li doni petits tips de tracte adequat a la persona, però pel que vingui darrere és molt probable que sí que l'ajudi. I això vaig decidir, fins que, per sort, vaig donar amb una empresa on la discapacitat, precisament, per lo que aboga és pel talent que hi ha darrere de la discapacitat, que pot haver-hi, que igual no n'hi ha,
cuidado, no tothom en té, no? Però en aquell cas sí que em van fer una entrevista professional, sí que van fer una selecció com de qualsevol altra persona sense discapacitat. Les meves capacitats van encaixar amb les necessitats d'aquesta empresa i aquí estic, allà estic. Perquè tu fas xerrades pels dos cantons, oi? Correcte. Treballes amb empresaris i treballes amb ànimes tocades que volen treballar. Exacte. Oi? Sí. I com ho enfoques? Doncs mira, respecte a les empreses, faig diferents accions, tant siguin xerrades de sensibilització, que és un monòleg basat sempre en l'humor, sempre. Sempre amb humor. Sí. I després també faig formacions tant de selecció inclusiva com de tracte adequat, no? Cap a les persones amb discapacitat. Llavors, a través d'aquestes accions, el que pretenc és que les empreses vegin que la discapacitat és només una característica més de la persona. El que pretenc és que vegin que pot haver-hi talent darrere de la discapacitat, igual que pot haver-hi o no darrere de les persones que no tenen discapacitat. És a dir, mostrar-los què és la discapacitat, formar-los en discapacitat, com deien, perquè es treguin aquesta por. Formar-los en què i com poden preguntar, que es resum en naturalitat i respecte. Exacte. Aquest és el resum. El que passa que, clar, he d'omplir una formació de 4 hores. Però el resum és aquest, amb respecte, naturalitat i empatia. No hi ha més per fer una entrevista de selecció inclusiva, al igual que faries una entrevista ordinària. Ja està. I després, respecte als usuaris, ja si són només xerrades de sensibilització que faig, també amb humor, però el que els explico és tot aquest any i mig que jo vaig passar buscant feina i per totes les fases que jo vaig passar. I els animo això, que al final s'empoderin i creguin en ells, però que no creguin en excuses, que creguin de veritat i que si és no pot ser per molts factors, que no es quedin amb la discapacitat com a excusa. Ho explico així molt ràpid, però hi ha més, clar. I diu que també, em vas dir que també parles molt de què és l'adaptació, no? Quan fas aquestes xerrades, tot això, què és? Qui s'adapta? Qui s'ha d'adaptar a qui i a què? Mira, això és molt curiós. M'agrada molt aquesta pregunta perquè això també ha sigut, he viscut amb això un procés personal, no? T'anava a dir de creixement, però tampoc és creixement, és una evolució en aquest sentit. Jo sempre he pensat que era jo qui m'havia d'adaptar a l'entorn, que era jo qui m'havia d'adaptar a la societat, perquè era jo la que sóc molt diferent, no? Llavors, que el món no es podia adaptar a mi, no? Tantíssimes i tantíssimes i tantíssimes persones o situacions o no sé, doncs això, temes arquitectònics, etc., no es podien adaptar a mi, m'havia d'adaptar jo. Però, a poc he anat aprenent que si anem fent entorns més accessibles, i no parlo només d'escales, parlo en molts àmbits, no només li facilitem la vida a les persones amb discapacitat, també li facilitem la vida a persones grans, o a persones que en un moment donat tenen un accident, o a persones que van amb crios, o el que sigui, no? En general, parlo d'accessibilitat, insisteixo. Sí, mira, vaig fer una xerrada un dia a una empresa molt gran, molt coneguda, i parlàvem d'això, precisament, no? Jo li explicava els diferents tipus d'accessibilitat a l'entorn, no? I de cop em para una noia i em diu: saps què m'estàs fent pensar? Que tens tota la raó, perquè jo, quan vaig a obrir la porta de l'oficina aquella d'allà amb els 2 cafès a la mà, és que no sé ni com fer-ho, si amb el cul, amb el cap, tal. Clar, si fossin portes que s'obren soles, jo podria passar tranquil·lament amb els meus cafès a la mà. Dic, doncs aquí tens l'exemple de per què ha de millorar l'accessibilitat. No? En més aspectes igual, ara no em venen al cap, però igual. Llavors, sí, penso que és important que cada vegada més els entorns siguin accessibles a la diversitat, i ho deixem aquí, diversitat com a tal, però també penso que les persones amb discapacitat no podem
sempre anar exigint i no podem anar sempre enfadats amb el món, no? Perquè tenim els nostres drets i perquè és obligació de no sé qui posar no sé què i fer no sé quant. No, jo ja vaig deixar d'enfadar-me un dia quan em trobo un taulell de metros 50. Clar, perquè semblava aquella del xiste de limón o de naranja, després te l'explico, que és l'acudit, que és molt bo, però clar, jo m'enfadava molt perquè no ho entenia, no, vaig deixar d'enfadar-me perquè vaig pensar, bueno, perquè si aquí a aquest taulell venen 300 persones al dia i només jo tinc aquesta alçada, doncs bueno, ara, això no vol dir que no treballem per canviar aquestes coses, no? Però sí crec que és important que les persones amb discapacitat tinguem una visió, primer, més positiva i segon, més, com dir-ho, potser educadora, no sé com dir-t'ho ara, no? Sinó que ajudem precisament, doncs no ho sé, jo m'he inflat a fer cartes de suggeriment, per exemple, doncs que donem aquestes idees, no? Mitjançant, parlant amb qui toqui o suggerint o el que sigui, que eduquem, com deia al principi de l'entrevista, que siguem petits agents de canvi en això també. En comptes d'enfadar-nos, escolta, igual aquella persona, d'aquella empresa o del que sigui, no ha pensat en això. Igual si tu li dius, diu, doncs igual, doncs sí, a mi què més em dona tenir-ho així que això? Doncs ho canvio. Sí, i tenim feina nosaltres també. Hem de trobar el camí junts, però no és nosaltres aquí, perquè si nosaltres no parlem i no expliquem el que ens passa i el que necessitem, els altres no ho poden saber. No ho poden saber. Perquè és el que dèiem, no? Que si no ho has viscut, no ho pots entendre. I llavors o t'ho expliquen, amb molt ben explicat, o no podem... Així és. Doncs hem parlat del cos i de com t'organitzes a nivell de feina i amb la gent i tot això, però tu, amb el teu cos, com et sents? T'agrades? Et mires al mirall? Te'l cuides? L'estimules? T'agraden les carícies? En fas? Tens una vida sexual activa? Com vius tot això? Doncs m'encanta aquesta pregunta i t'ho agraeixo perquè són preguntes que normalment les persones no s'atreveixen a fer. Tot i que a tothom ens agrada, no? Les carícies, a tothom ens agrada el sexe, no? I sembla que les persones amb discapacitat o no en tinguem o bueno, sigui un tema tabú, no? Doncs sí, a mi m'agrada el meu cos. És veritat que, com et deia abans, no? A èpoques més i a èpoques menys en funció de com em vegi. Però sí, jo tinc una sensibilitat completament normal, si com a normal serveix, no? I clar, la mostra és el meu fill, no? Com a tots no sé, però a mi sí, m'agrada tenir relacions, a mi sí m'agrada que em toquin, m'agrada tocar. Penso que el sexe és una part molt important de la vida de les persones. I escolta, que es nota quan un té un bon sexe, Vas amb una altra cara, oi? I amb una altra llum, no? Així que, ja et dic, sí, és un tema que penso que és important que es parli, que la societat conegui sobre les persones amb discapacitat, perquè, mira, et diré també que si aquest tema fos també una mica menys tabú, o hagués sigut temps enrere una mica menys tabú, potser no ho hagués tingut complicat amb les parelles, no? Perquè és veritat que jo sempre he sigut una persona molt ligona, no? No he tingut jo problemes per tenir parelles i per agradar als homes i això, però sí que és veritat que m'he trobat amb persones que no podien seguir la relació amb una persona com jo, precisament perquè pensaven, entre d'altres, però pensaven que la meva vida sexual seria o nul·la o quasi nul·la, no? I que no podrien gaudir amb el sexe amb mi com amb una persona, doncs, amb mans. I no pregunten? No. Normalment ni pregunten ni diuen. Ho veus després, o jo he tret el tema i m'ho han explicat, no? Però no és una cosa que es parli. I clar, jo ho entenc també, perquè pensaran, ostres, si aquesta noia no té mans, a veure, com em toca, no? Com serà el sexe amb ella, no? Bueno, doncs m'agrada que surti aquest tema. Sí, igual si estigués la meva parella t'explicaria més coses perquè té la llengua més llarga, Però no, ja està bé així, ja està bé. I no et pots posar, no hi ha pròtesis ni coses N'havia portat. que et poguessis De fet, posar aquí? la primera pròtesi
que no era pinça, sinó que era mà sencera, que es deia bueno, no me'n recordo. La vaig portar jo de Suècia l'any 86. Ets l'hòstia. Imagina't. I què? És l'hòstia ma germana. I no. Perquè vam anar a un campionat del món, com jo era molt petita, va venir amb mi ma germana, i ella es va començar a informar, i vam tornar de Suècia amb una medalla, bueno, amb 3 medalles i amb un braç ortopèdic, tu. Vam anar a fer feina, I saps? quants anys tenies? Jo 9, encara no els havia fet. I bueno, jo vaig portar aquell braç durant un temps. De fet, vam anar a la Vall d'Hebron que m'ensenyessin a fer-lo servir, totes aquestes coses que t'explico, que clar, com no n'havia tingut mai. Però va arribar un moment que jo al col·le anava amb autocar, no? Llavors, tan bon punt pujava a l'autocar, posava el braç dintre de la cartera i allà es quedava tot el dia. Quan tornava amb l'autocar, me'l tornava a posar perquè la mare no em renyés. O sigui que a mi el braç no. Perquè no és qüestió de mà, és el que et deia. No és qüestió de mà, és qüestió de l'altre costat. No, a mi no us servia el braç, tot i que arribés a aquest costat. Però i aquí no pots posar-hi un altre, un braç? No, i que jo ara en aquest costat, no ho sé, igual el que et dic, la tecnologia ha avançat molt, però mira, ja virgencita que me quede com estoy. I per acabar, Sònia, moltes gràcies per haver compartit la teva saviesa, aquesta que a vegades no solem explicar ni mostrar al món. I a cada capítol l'acabem donant la paraula a la persona convidada, per si vols dir alguna cosa que fins ara no hem dit, i també perquè presentis a la nostra audiència el regal que tu has triat, que pot ser un llibre, una música, una frase, el que vulguis, inspirat en aquesta conversa que hem tingut. Doncs mira, en primer lloc m'agradaria donar-te les gràcies. Primer perquè hagis pensat en mi i segon per lo a gust que m'has fet sentir, que m'heu fet sentir l'equip. Així que moltes, moltes gràcies. I el regal, al final tinc 2. Un és un llibre que es diu La Marta, l'amiga de la Sònia Guirado. Que ets tu. Que sóc jo. Aquest llibre el va escriure una grandíssima escriptora que es diu Marta Moles, que no sé si és millor escriptora o persona, i que, bueno, explica amb una història que no és real, però cosetes de la meva vida, d'on estava jo en aquell moment, que vivia a Badalona, la meva piscina, etc. I al final hi ha una entrevista que em fa a mi. I el segon regal és la cançó Amigos para siempre de los Manolos, perquè aquella cançó, tot i la d'anys que han pogut passar des del 92, que és una de les cançons que van posar en la cloenda dels Jocs Paralímpics a Barcelona 92, tot i que els anys que han passat, se'm continuen estarrufant els cabells quan l'escolto i em continua pujant una cosa per dintre, molt bonica. Clar, pensa que va ser una dels 2 millors moments de la meva vida. Llavors, aquest regal és el que m'agradaria fer-li a la moltíssima audiència, espero que tinguin tots els teus podcasts. Moltes gràcies. I a vosaltres, per ser aquí cada dia, moltes gràcies i fins a la propera.